la seva veu en aquest acte reivindicatiu amb motiu del 25N, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona. Aquesta actuació no es va poder realitzar el dia 25, ja que el cor no podia actuar aquest dia i es va traslladar avui, dia 3 de desembre. A més, avui és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, on es reivindiquen els drets, la plena inclusió i la igualtat d'oportunitats de les persones amb discapacitat. I és per això que avui ens acompanyen els xics i xiques del Centre Ocupacional Misericòrdia, de l'Escola de la Diputació de València. Moltes gràcies per vindre. Ells ens volen dir algunes coses. Endavant, Yuri, Paco i Rosalia. Todas y todos merecemos los mismos derechos y oportunidades. No a la discriminación. ¡No a la violencia! Bé, ja per últim, com sabeu, el dimarts 25N, els grups de Promig i d'Integració Social van fer una exposició i un fotocol en memoració a totes les dones assassinades a les mans de les seues parelles i exparelles. A dia d'avui portem enguany un total de 40 víctimes, també 3 menors assassinats per violència vicària i altres de les dones que encara estan en investigació i no estan comptabilitzats. Per aquesta raó, diferents grups van portar flors simbolitzant una flor per cada dona assassinada, com un símbol de memòria i denúncia. Cada flor representa i crit silenciat de cada dona assassinada. Ara sí, donem ja pas al cor i al seu director i directora, Tati i Júlia, que interpretaran les cançons Lliures, que és una adaptació de Mora Navarro amb un text de Mireia Calafell, i Tu sols tu, del Diluvi. Me pongo detrás, ¿eh? Hoy me levanto otro día siendo mujer, desayuno con otra muerta más en la tele, que su pollera, que era fiestera, y su asesino que me voy de mi casa, aún no sé si podré volver. No quiero correr más, por mis hermanas voy a luchar.
són l'amor. Va dir inflat d'orgull Eros a l'Apolo, mentre tensava l'arc amb precisió. 1000 anys va estar el fill de Zeus perseguint Dafne, que el rebutjava. 1000 anys creuant els boscos, temptant d'acorralar-la. I 1000 anys més nosaltres repetint i repetint i repetint el mite sense posar-lo en dubte, sense negar-lo. Per què no vares dir-me, mare, que no és dolor i no és condena, que no és persecució l'amor, que això és violència?
Bien.